Noies! Ken, on sou? No entenc res. On són les meves amigues? Qui em maquillarà i em pentinarà ara? I on és en Ken? Ken! Ken! Això no funciona així. He de trobar la meva fada padrina i preguntar-li. Potser ell els ha vist. 1, 2, 3, fada, apareix del no-res. Diana Barbie, no tens res a fer? Per què has dit el meu nom al meu tocador? Escolta, fada, on són les meves amigues Barbies? I on és en Ken? Oh, estic farta de tu. D'acord, els buscaré. Mirall, digue'm, on són les amigues de la Diana i en Ken? Com? Què vol dir això? Diana, millor que no ho sàpigues. Escolta, fada, digue-m'ho ara mateix. On són tots? Bé, Barbie Gigi està passejant amb el teu Ken i la Barbie Julie passeja amb els teus examics. Així que tothom s'ha oblidat de mi. Però què he fet malament? Escolta, Diana, potser et deixo estar de tot això. No és fàcil ser una Barbie. No, fada, espera, no ho facis. Ai, la meva pobra noia. Fada padrina, digue'm, on són? Els trobaré i els donaré una cosa que no oblidaran. Doncs en Ken i la Gigi estan passejant per la Gran Via i la Juli i els teus examics són a la plaça Major. Fada padrina, què els hi puc dir? Segur que ho faràs molt bé. Jo confio molt en tu. Ves i troba en Ken. Sí, fada, tens raó. Aniré a buscar-los i els portaré aquí. Gràcies. Adéu. Escolta, no pots tornar a deixar-me on era? No puc fer màgia sense el meu tocador. Sí, esclar. 1, 2, 3. Fada, marxa! Escolta, Ken, no ho entenc. Per què vols aquesta Barbie Diana? És molt avorrida. I nosaltres juguem a nines junts. Ho passem bé. Deixa de quedar amb ella. Sí, la Diana és molt avorrida i dorm moltíssim. Espera't, t'agradaria sortir amb mi ara? Per què no? Ken, mira quin cabell més bonic tinc. Que bonica sóc. I la Diana només és rosa. Bé, ella no és només rosa. A més, és la Barbie més maca de totes. M'agrada molt. Ella t'agrada? Doncs vinga, fes realitat els seus somnis. I per què has quedat amb mi? Escolta, en Barbie Gigi, has estat tu qui m'ha persuadit per vindre. Estic molt cansada. A veure, aquest és el carrer Ample. Ara hauria de trobar la Gran Via. Oh, aquí estan! Nois! Oh, Barbie, hey! Ken, com has pogut? I tu, la meva amiga Barbie Gigi, com has pogut? Barbie, estàs equivocada. Estaves dormint i la Barbie Gigi m'ha dit d'anar a fer un volt. I l'he dit que sí. Com? Ken, per què dius mentides? M'has convidat a passejar i m'has dit que t'agrado. Ja ho he escoltat tot. Un i l'altre. Traïdors! Barbie, espera! Para, per què necessites aquesta Barbie? Ella no en vol saber res de tu. La vida d'una Barbie és molt dura. Però no em fa res. Seré la Barbie Diana igualment. I trobaré un Ken de veritat, no aquest Ken Dima de pega. No ho veus, Juli? Oi que som divertits? Si vols, et puc portar en braços. No, no vull. Júlia, passa de ser amiga de la Barbie Diana. No em sento a gust. Juli, tu estàs passant bé amb nosaltres? No com amb la Diana. Pentina'm, maquilla'm... Sí, i en Ken Dima és molt cursi. Pareu, nois. Barbie Diana i en Ken Dima són molt macos. Nois, feu alguna cosa perquè no em descobreixi. Massa tard, Juli, ja t'ha descobert. Juli, para d'amagar-te. Ho he vist tot. Tu eres la meva amiga Barbie. Com has pogut? Barbie Diana, sempre dorms fins la tarda i jo estic avorrida. Què havia de fer? He anat a fer un tomb amb els teus examics. Aleshores, ja has triat entre ells i jo. Barbie Diana, no hi ha res que escollir. S'ho passa millor amb nosaltres. Nois, espereu. Hem de parlar-ho tranquil·lament.
Juli, el rellotge corre. Què, jo o ells? Doncs sortiré amb la Júlia i es quedarà amb nosaltres. Has de saber que la paraula d'un home és el seu vincle. Hòstia, ets molt valent. Molt bé, ja ho he vist tot. Traïdors! No és molt difícil amb la Diana. Júlia, només ho he dit per fer fora la Diana. D'acord, som-hi. Quina màscara hauria de fer servir per al meu ball de màscares? La corona? Ulleres de cors? El somriure? Ai, pobra Diana! Què li passa? Per què plora? Els meus amics són uns traïdors. I en Ken, no m'ho esperava d'ell. Sempre em deia que jo era bonica, la millor, que li agradava el meu cabell ros... I ara el veig sortint amb la Barbie Gigi. I la Julie què? Ha marxat a passejar amb els meus examics i m'ha deixat sola. Tots m'han deixat sola. Què he de fer? No sé com solucionar això. Oh, això és massa. Amics traïdors, necessiten passar un temps al bosc. Un, dos, tres, que els amics de la Diana es perdin al bosc. Espera, on és en Ken? El meu Ken. Algú ha vist en Ken? Gigi, de fet és en Ken de la Barbie Calleu Diana. Ja. Ken, Barbie, anem a jugar. Hòstia, para ja. He d'aconseguir que la Barbie i en Ken facin les paus. Un, dos, tres, Barbie i Ken, feu les paus. Genial, ningú em necessita. Ok, Barbie Diana, relaxa't. Millor agafaré el cotxe i em calmaré una mica. Estic de mal humor. He trencat amb la Barbie Diana. Això està malament. Agafaré el cotxe i conduiré una mica per calmar-me. Com hem arribat al bosc? Què és això? Érem a casa la Diana. Què fem al bosc ara? No entenc res. Art, tu tens la pilota. Què fem aquí? No sé què estem fent aquí, però no m'agrada gens. Hem de marxar. Nois, crec que ja ho entenc, això. És perquè hem traït a la Barbie Diana. Sí, és aquella dona males. Ella ens ha portat fins aquí, al bosc. I ara què? Com sortim d'aquí? No sabem a quin bosc estem. I on podem anar? En quina direcció? No sabem on és el camí. Tinc una idea. Per què no llancem la pilota i a veure on cau? Kep, mira, si ens perdem més, només t'aviso. Et farà pena, eh? Molt bé, anem cap allà. Si ens perdem, em portaràs en braços. I, Artiam, tu em portaràs a mi. I a mi... Calleu! El més important és marxar d'aquí. Ningú m'estima, ni les meves amigues ni en Ken. No m'ho puc creure. Com m'ha pogut fer això amb la Gigi? És millor que jo? Bé, ella té el cabell rosa. Si és necessari, jo també puc dur-lo rosa. No sé com m'ha pogut deixar per ella. Traïdor. Però és igual. Trobaré un nou Ken, ros, com jo. I en Dima estarà gelós algun dia. Tinc un cotxe rosa, jo. No em trairà mai més. Mai. És genial que hagi decidit agafar el cotxe. Em sento millor ara. Com estava trista, ningú volia estar amb mi. Però ara trobaré uns amics nous i un Ken nou. Hauria trobat la forma de fer les paus amb la Barbie. Crec que tot és culpa meva. Sóc en Ken i he deixat la Barbie per ser amic de gent normal. Ja està, ja ho he decidit.
Demanaré perdó a en Ken. Li diré que ja no tornaré a dormir fins la tarda mai més i aniré amb ell a tot arreu. I així aquestes noies envejoses no tindran res a fer. Rosa! Barbie! Barbie! Estàs bé? Ken! Què has fet? Has trencat el meu cotxe! És l'únic al món així! Barbie, no et preocupis pel teu cotxe, Rosa! El més important és que estàs bé! Com et trobes? Estic bé, però el meu cotxe, Rosa, està espatllat! Ken! Què has fet? Va, Barbie, no et preocupis! Ho arreglarem i tornarà a ser més rosa que abans! Ken, no ho entens? No serà millor. No saps quant val aquesta pintura? I volia fer les paus amb tu, però ara ja no. Saps què? Estic enfadada amb tu. Barbie, espera't, ho arreglaré. No hi ha res a arreglar. Quan tingui un nou cotxe, un millor que aquest, ja parlarem. Ostres, què hauria de fer ara? Ho he destruït tot.